A Barcelona hi ha moltes iniciatives per aconseguir el residu zero. Una d'elles és Renova les teves joguines. És molt important que els nens vegin aquestes coses s'han de rodar, no? Jo et dono això, tu em dones això, donar-li més vida als objectes. Contra el canvi climàtic, suma't a la revolució del consum responsable.